Ara anem a veure quins són els elements que necessitem per fer una sessió de meditació. En primer lloc, cal que ens posem una roba còmoda i folgada per poder seure amb les cames creuades. Després necessitarem una esterilla o zabutó, un coixí o zafo, un temporitzador que podem utilitzar al telèfon mòbil i, opcionalment, podem utilitzar també una barreta d'encens. El zabutó no ha de ser ni massa prim ni massa gruixut. El més adequat és un zabutó que estigui farcit de llàmines de llana i que tingui entre 1 o 2 centímetres. Si el terra on ens posem a fer la meditació és massa dur, com la fusta o la rajola, ens faran mal els genolls. Però si ens posem sobre una colxoneta que sigui massa tova, aleshores ens farà mal l'esquena. Per això el més adequat és un gruix com aquest. En cas que no disposem d'un zabutó, podem utilitzar també una manta doblegada, que té el mateix gruix i consistència que trobem amb el zabutó. Aquesta, per exemple, és una manta de mudança, que podrem també trobar fàcilment. El zafo. El zafo és el coixí que utilitzarem per fer la meditació i pot estar farcit de diversos materials. Recomanem el que està farcit de miraguano natural, que és un material semblant al cotó, que li dona una elasticitat i s'adapta més fàcilment al nostre cos. Hi ha altres materials i resulten més econòmics, però recomanem que utilitzeu el miraguano natural perquè us ajudarà més a adaptar-vos a la postura de meditació. Utilitzarem per mesurar el temps de la meditació preferiblement un temporitzador. El que ens pot anar millor és el temporitzador d'un telèfon mòbil, que podem després seleccionar el mode avió perquè no ens arribin missatges ni trucades. Seleccionarem el temporitzador i, per exemple, posarem un període de 30 minuts. Després deixarem el temporitzador al nostre costat i d'aquesta manera podrem fer la meditació sense haver-nos de preocupar de mirar el rellotge.